Xangai, la isla maldita, que tenim ja una certa edat, el crític o superior, però s'ho veiem cap allà, la vam veure, però de rodar allà cal, al final d'IFAC, i com a extres tenien el leproso de Gris, perquè era parlar de la leproseria. Va ser un dels extres. Tu vas ser Andrés Hortolà, eres de Calp. De Calp, sí. En aquell moment jo treballava de botones en l'hotel Les Salines. I allí, diguem que tot l'estaf de la pel·lícula, Molokai, la isla maldita, es va hospedar allí. I en cert moment va requerir pues, que buscar els xicos de Calp per participar en la pel·lícula. Com a extres vaig buscar 5 o 6 amics, mos van portar al port, que havia una goleta allí de vela, i mos van disfressar de hawaianes, diguem, en faldetes de... o algo així, no? Darrere de la goleta havia una balsa de troncs i mos van fer pujar allí dalt i van eixir del port muntats en la balsa eixa. Claro, quan van anar per darrere del penyal d'Ifac, que se suponia que allò eren los acantilados de Molokai, pues la goleta va agarrar velocitat. I què passa? La balsa es va afonar pues, mig metro. Claro, nosaltres vam veure perillar la nostra vida perquè l'hauríem arribat a genolls. A part d'això, els troncs s'esbaraven i hi havia unes abertures de tronc i tronc d'uns 30 centímetres que nosaltres la cama la clavàvem per dins. Vull dir que ho vam passar molt mal. I vam començar a xillar i socórrer que mos tragueren. Claro, des de terra estàvem filmant-nos i es suponia que eren leprosos que portaven a l'altre lloc i xillaven. Claro, nosaltres xillaven. Home, tant, ho vau fer de primera. Sí, ho vam fer perfectament. I després, bueno, vam tornar a portar al port i bueno, després no havia forma de cobrar. Jo només que requeria al director que mos pagara perquè els xicots venien allí a la porta de l'hotel que volien cobrar molt pocs diners. Sí, però d'extres, sí. I això va ser pues, la meva xicoteta aventura en la pel·lícula Molokai. La isla maldita. Sí. Molt de gràcies, sí.